Arriba el postple. Les formacions polítiques de la ciutat valoraran per a Martorell Televisió el ple ordinari municipal de cada mes. Retre comptes, mocions, precs, preguntes, sensacions, accions o reaccions. Així és com les formacions polítiques de la nostra ciutat veuen la sessió plenària una vegada ja finalitzada. Martorell Televisió, la televisió de la nostra ciutat, oberta a tothom. Doncs avui bueno, s'ha aprovat el pressupost de l'Ajuntament, del Patronat del Gesol. Com hem vist que és un pressupost electoralista, que en anys electorals doncs hi ha molta inversió, en anys no electorals baixa la inversió. Per això nosaltres hem votat en contra. També n'hi havia l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals del 2024, que nosaltres a l'aprovació inicial hem sigut l'únic partit que ha votat en contra. Avui es viu que el Partit de Movent també s'ha sumat a la votació en contra, perquè clar, és el mateix, anys electorals, congelació dels impostos. Una vegada que s'obtingui el govern, doncs pujada, i hem considerat que aquesta pujada de les ordenances doncs afecta d'una manera molt brusca a l'economia familiar dels martoriencs i martorienques. Després hem fet una pregunta sobre l'habitatge de lloguer que s'ha fet a la Sénia. Ens han arribat moltes queixes de la gent que han vist com s'ha inflat el preu perquè amb la publicitat que s'ha fet de l'Ajuntament el 2019 anunciaven uns preus entre 450 i 590 i ara la gent s'ha trobat fins i tot doncs, preus fins a 872 euros, per dir alguna cosa. Els hem demanat una aclaració, doncs això no s'ha anunciat bé el 2019 i ara la gent s'ha trobat amb aquesta sorpresa en els preus. Gràcies.